Què deia? Sí, ja m'he fet un cafè i si no em pugen molt les pulsacions. És que ahir vaig mirar i no plovia. Hola, som la Júlia i el Pau de Ginestà i som de Sant Andreu. Tres, quatre, cinc. Doncs Sant Andreu ens agrada perquè és el nostre barri, nosaltres vam néixer aquí, és un barri que ens ha vist créixer, que ens ha vist jugar, que ens ha vist marxar, que ens ha vist tornar. És un barri que, com crec que a tots els de Barcelona, és el que sento que és més casa, però no en el sentit de que sigui casa meva, sinó que és un barri on t'hi estàs bé, que arribes i estàs supertranqui. Bueno, clar, Sant Andreu té moltes zones, nosaltres fem molta vida a la zona d'aquí, que és el casc antic, i a mi m'agrada molt perquè han mantingut moltíssim, o bastant, han intentat mantenir a nivell urbanístic les cases baixes i antigues, algunes les han reformat, però això és una cosa que hem mantingut i és molt xulo perquè pots passejar per aquí, no se't menja, són estèticament mones, no? I és molt tranquil, sobretot, sí. Vull dir, el dia a dia et trobes a tota la penya de sempre, encara que és cert que a causa de que han pujat molt els preus dels lloguers, per exemple, tots els nostres amics han hagut de marxar la majoria del barri. Un lloc que hem descobert fa poc i que està tremendo és el Collonut. El Collonut. Fan tapes, però són tapes currades, d'aquestes que te les mires i dius, uau, que bé. Sí, les croquetes eren molt bones, sí. Les de rostit. I a més fan una cosa molt guai, que és que tu demanes llangonissa i et tallen la llangonissa i la que sobra te l'emportes. Ah, sí? Això no ho sabia. A tu no t'ho van fer? Jo no vaig demanar llangonissa, Pau. El senyor Fabra, totes les coses que fan són boníssimes. Llavors, les tapes vegetarianes també. Aviam. Ah, la xurreria que hi ha al carrer Gran és mítica, porta moltíssims anys. Sí. I és de les millors, jo crec, que he provat, com a nivell de preu, de qualitat preu. Doncs per comprar, recomanem la cancelleria Puig, sobretot. La primera de totes. La primera de totes és com un lloc que és quan tastes alguna cosa seva ja saps que estàs a casa. O sigui, és com l'embotit que hem tingut sempre a casa i és boníssim. El fan ells, ho fan tot ells, també fan menjars preparats, vull dir, i el tracte sempre és increïble. Són les millors dones de Sant Andreu. A veure si ens patrocinen, tio. I també és molt especial la cancelleria Puig perquè a la façana hi ha una bomba que va caure allà, però mai va explotar. Això diuen que és mentida, després. Això mai ho sabrem. La floristeria que hi ha a Coroleu, que per mi és el carrer més bonic de Sant Andreu, o un dels més bonics, i és molt guai. Sempre passo per allà, en lloc de passar pel carrer del costat, passo per allà al mig i és agradable. Hi ha una botiga que em dona molta tendresa, que es diu Les Quatre Puertes. És roba de senyora gran i porta moltíssims anys. Buah, increïble. I és com molt essència de Sant Andreu, també, aquella botiga. Hi ha que un lloc especial potser podria ser la plaça de la Pomera, perquè hi ha un mosaic que va fer el nostre avi. És un mosaic dedicat a Joan Miró i que el va fer ell. Està al terra. De fet, a Sant Pacià també hi ha una pintura molt grossa seva. Sí. Vam tocar a la Fabra i Coats, que també és un lloc molt especial per nosaltres. Sí. Perquè els nostres avis hi van treballar durant molts anys. I la veritat que jo era una cosa que tenia pendent de fer a la vida, tocar en aquell espai que és preciós. Una altra plaça que és molt important és aquesta d'aquí, que és la plaça de les Palmeres, la que hi ha aquí darrere, que és on vam fer el primer concert de presentació del disc i va ser molt especial perquè era a casa, van venir tots els col·legues, la família. Estava plovent, un dia molt lleig, però va ser una passada. També és especial perquè en aquella plaça vam trobar un gat nostre que s'havia perdut i estava aquí. Com es diu? Simba. Simba. Esteu avui, esteu aguts, eh? A mi m'està agradant molt.